Tenim la sort de que cada any comptem amb, bé, amb molta assistència i que la gent doncs, ens ajuda a que es faci cada cop més gran. No? Per tant, s'ha consolidat ja el Guateque, que va començar doncs, de forma molt tímida i que bé, arribem amb aquesta edició número 11 amb una de les representants del que en aquell moment s'anomenava les xiques iaie, no? les noies iaie, que representaven una mica la joventut d'aquells anys 60. Ella és la Cristina, que en aquells anys es va fer popular gràcies al grup Los Stops i formaven doncs, aquest grup que es deia Cristina i Los Stops, tot i que ella ja havia cantat anteriorment i després també continuaria cantant en solitari més tard. Ella té cançons superconegudes, com són Tres coses hay en la vida, El turista 1.999.000. En aquí Sant Joan farà un resum del seu repertori i la particularitat que hi haurà aquest any és que comptarà amb la participació també de la seva filla, que també és cantant. Per tant, tindrem aquí al pavelló doncs, l'actuació de dues generacions, ella cantant cançons de l'època i la seva filla fent també acompanyant a la mare amb algunes de les cançons i també incorporant algunes cançons noves. En qualsevol cas, és un homenatge que fem cada any a la música dels 60, aquest any concentrat o amb una mirada especial a les xiques iaie, que en queden poques, que cantin, perquè de xiques elles això no morirà mai, sempre n'hi haurà, però que cantin, que estiguin en actiu i que cantin bé, penso que no en queden gaires. I aquí al Guateque de Ràdio Sant Joan ja hem comptat amb molts artistes. Arriba un moment, després d'11 anys, en el que ja ens costa fins i tot trobar cantants i grups que segueixin en actiu i que segueixin i ho facin bé, no? El programa fa més anys, el que passa que vam començar el Guateque al cap de 2 o 3 anys de fer-lo. Vam començar el 2006 amb en Josep Guardiola, vam continuar amb en Llorenç Santa Maria, Antoni Ronald, la Carina, els Diablos, la Elena Bianco i los Mismos, després la Nova Trinca, els Sirex, els Tres Sudamericanos, l'any passat que vam estrenar el playback Surti com surti, i aquest any, doncs, tal com diu ell, la Cristina i els Stop, no, la Cristina dels Stop i la Mònica Sant amb els Corps Negres, que cada any doncs, hem comptat amb un conjunt olotí, un any els Volcànics i un any els Corps Negres, anem intercalant. I, bueno, com sempre, ens fa molta il·lusió perquè ja és una cosa, una festa arrelada més al poble, que tothom ja se l'espera. Nosaltres estem molt contents de col·laborar amb Ràdio Sant Joan i amb l'Ajuntament amb aquest Guateque, ja portem anys participant amb ells, estem molt contents per la gent que s'ha pogut portar, i aquest any ve la Cristina, una bona amiga, una amiga que en aquests moments viu a Toledo, però que té molta vinculació aquí a les comarques gironines, té molta família aquí a la província de Girona, i li fa molta il·lusió venir, ja fa això que gairebé fa 2 anys que volia venir, i al final l'amistat que tenim i la bona relació l'hem pogut portar aquest any amb aquesta festa que creiem que serà importantíssima i divertida. La Cristina, com deia en Josep, és una xica iaie, poques cantants hi havia de grups en aquella època dels anys 60, i la seva música comercial la coneix tothom, és una música comercial, la música que feia ballar tothom i que agrada gairebé a tots. Parlàvem de tenir conjunts de cara en un futur. Jo penso que sempre ens quedaran el Rolling Stone i el Paul McCartney i això aquí, però dic que és qüestió de pensar-ho una mica bé. Parlant de conjunts importants també i a nivell de fans que col·laborem amb aquesta festa, hem de dir que cada any ho alternem, un any venen els Volcànics, l'altre any venen els Cors Negres, i aquest any tindrem els Cors Negres que també faran la seva festa, també faran la seva música en aquest any, que és els 15 anys de fans, també hi volem ser-hi aquí, amb la seva música que ens ha portat any darrere any a poder ballar amb tot el que suposa el seu ritme i la seva música.